presentar un full de ruta per orientar les polítiques de la ciutat des de la perspectiva de la inclusió, des de la perspectiva que ningú, absolutament ningú, quedi enrere, sense deixar de donar resposta a les emergències socials, que evidentment han de prioritzar els nostres esforços en la gestió quotidiana. Ens plantegem conjuntament com construir una ciutat més inclusiva, on tothom tingui la possibilitat de desenvolupar el seu projecte de vida en un entorn de seguretat material i existencial. Aquest és el camí per assolir una societat més justa i democràtica. Les fites que fixa l'estratègia per al 2027 i el model de ciutat cap als quals ens encamina són fruit d'aquest consens treballat amb tots vosaltres, perquè volem que el 2027 Barcelona sigui una ciutat molt més justa del que ho és ara, on es respectin i valorin les diferències i que sigui referent en equitat, respecte, convivència i solidaritat, perquè volem que sigui una ciutat habitable, realment habitable i acollidora, que aculli totes les persones que treballin i que hi visquin més enllà de la seva situació administrativa, amb unes lleis d'estrangeria com les que tenim a la Unió Europea, que són profundament racistes i que des de la ciutat de Barcelona rebutgem, on tothom tingui el dret a gaudir de la seva llar sense risc de veure's expulsat de casa seva perquè un fons voltor ha vingut a especular a la nostra ciutat. Una ciutat educadora que ofereixi oportunitats iguals per a tothom al llarg de tota la vida. Una ciutat feminista, on la justícia i l'equitat de gènere sigui una realitat i on aconseguim acabar amb la xacra de les violències masclistes que, malauradament, ara mateix són una notícia quotidiana. Una ciutat saludable, profundament saludable, on les cures siguin el centre de les polítiques públiques, on la sostenibilitat i la justícia ambiental siguin irrenunciables. Tots junts i juntes, amb un compromís col·lectiu que els uns davant dels altres l'agafem per dir: prioritzarem sempre les persones sense excuses, mai voldrem deixar a ningú enrere, vingui d'on vingui, visqui al barri que visqui. Volem que tots els ciutadans i ciutadanes de Barcelona siguin ciutadans de primera.